Senyores i senyors, nens i nenes, benvinguts a la història dels castells. Benvingudes a la història dels castells. El Pilar de 8, de cara a la catedral. Això no ho ha vist cap mortal. De cara a la catedral no l'ha vist ningú. Miqui situat, Lluís situat, Gina situada, ja miren la façana de la catedral o al capdamunt de les escales, quart, quint, sisena, setena i només quedarà l'enxaneta, només entre cometes. Des de 1878 no es descarrega el Pilar de 8 amb folre i manilles a la plaça de les Cols. El van carregar el 2016. Puja l'enxaneta, busca ja la setena del castell. Comença a treballar el Miqui i el Lluís. Aguanta la Gina. l'Ais també està allà esperant. Ja està a punt de carregar-lo, ja gairebé el tenen. Carregat! Sí! Pilar de 8 amb folre i manilles, carregat! La feinada per descarregar-lo, intenta aguantar-lo! Intenta el Miqui! Intenta el Lluís! Intenta una mica més! Mare Déu! Aguanta Miqui, aguanta Lluís, aguanta! Aguanta per la història! Per 150 anys gairebé d'història dels castells! No m'ho crec! El que acabem de veure és la cosa més bèstia que he vist en la meva vida amb els Pilars d'avui! El descarreguen! Ho han aconseguit! Mare Déu! És increïble el que acaba de fer la jove! Quina borrada! Quina borrada! Buah, no m'ho crec. Pilar de 8 descarregat. Tinc els pèls de punta i no sé si em recuperaré del que acaba de fer l'estructura de Pilar. Que bèstia. Quina bogeria! Que Com bèstia. han aguantat l'estructura